altra banda, que ha volgut marcar perfil propi és el de Solla, Carlos Cimarro. S'estrena en el mandat reformant la circulació i deixant-la com estava fa 4 anys, quan ell ja era primer edil. Vol que els cotxes arribin al mig del poble travessant-lo i no envoltant-lo. D'aquí a 10 dies ja es començarà a aplicar aquesta reforma. Fins ara, els vehicles que arriben a Solla han de fer la volta per la ronda per dirigir-se cap als aparcaments, sense passar pel centre. Una fórmula en la que no hi està d'acord el nou equip de govern. El carrer que uneix al Sabar de dalt i Sabar de baix se va transformar en un sentit. Això fa que els que viuen a la banda de dalt, si passen aquí, s'ha d'anar a fer una volta de 5 quilòmetres per tornar a casa seva, i fa que la gent que ve a Solla i accedeixi no arribin al centre i quedi perdut per la perifèria. La gent fa una volta, fa voltes, col·lapsa el poble i després se'n va perquè no troba un lloc. La reforma circulatòria consistirà en tornar a la fórmula d'abans. Els cotxes entraran per la part alta del poble i sortiran per la part baixa després d'haver travessat la plaça. Els principals canvis afectaran a l'entrada del poble pel carrer Isabel II, que ara prohibeix l'entrada als que no són residents. I el carrer Jeroni Estades ha de vora la plaça a cares d'una sola direcció fins al mercat i passarà a ser de doble sentit. De moment, el consistori ha sol·licitat un informe tècnic a la policia local i es preveu poder posar en marxa la reforma en un 10 dies. En qüestions de mobilitat, el nou consistori s'ha proposat la creació de 1.500 places noves d'aparcament al municipi. Són més complexes i més cars, perquè aquí no hi ha sol, perquè hauran de ser o subterrani o en verificació, com ja n'hem fet qualcun, però hem de fer una aposta sense cap dubte. Ja tenen la ubicació dels espais i la previsió és treure a concurs el projecte de les obres dins el mes d'octubre.